Dilluns de futbol, dilluns de Madrigol, dia de transició. Diem adeu a Javier Calleja i donem la benvinguda a Luis García Plaza. En un matí intens per a tots, un matí on ni el propi Calleja s'esperava el que anava a passar. Tot ha començat a les 10:30, 10:40 del matí en la ciutat esportiva del Villarreal. Calleja i tots els seus jugadors i també el cos tècnic han anat a entrenar i 10:40, 11:20, 11:15 el club feia oficial que Javier Calleja no tenia que seguir a les ordres del sumari. Aquestes imatges són del seu acomiadament de la ciutat esportiva. S'ha mostrat molt amable i molt satisfet també amb la premsa i orgullós d'haver format part d'aquest projecte i que el Villarreal li donarà l'oportunitat d'entrenar en un club de primer nivell com és el conjunt groguet. Ahir se marxava ja de la seva etapa en el Villarreal. No entrenarà ja en ninguna categoria inferior, lògicament, després de passar en el primer equip. I donem la benvinguda a Luis García Plaza, un entrenador de 46 anys, acaba de complir, l'1 de desembre va complir 46 anys, i un entrenador que sí que té un poc més d'experiència que tenia Calleja en la categoria. Hem pogut parlar en els dos, hem pogut saber les opinions de Javi Calleja a l'acabar la seva etapa i també hem pogut saber què opina el nou entrenador del Villarreal de l'equip. Escoltarem els dos protagonistes i moltes més coses, perquè la classificació, després de la nova derrota del Villarreal contra el Celta de Vigo, queda d'aquesta manera, queda molt ajustada. El Bilbao està empatant a 0, si no me comuniquen el contrari, en San Mamés contra el Girona, per tant, sumaria 12 punts, estaríem a 2 punts del descens, a falta d'un partit per a tancar l'any. I ja no anem a mirar abans, sinó anem a mirar més bé darrere que abans. Així queda la classificació. Nosaltres comencem. I per analitzar la nova situació del Villarreal en aquest dia de transició, que tenim adeu a Calleja i donem la benvinguda a Luis García Plaza, tenim esta alineació esta nit en el Madrigol. Tenim amb nosaltres a Santi Vila, la meva esquerra Alejandro Amposta, per la meva dreta la bancada més pessimista Javier Fernández i a Raúl Jimeno, que no ve ni en la samarreta groga ni en la negra, ve ni de xandall, que ja no és dia d'entrenament, ja és dia de ficar-se a tono. I donem la benvinguda de nou a Manolo Monfort, benvingut de nou, bona nit, i a Néstor Meseguer, Néstor, benvingut de nou, bona nit. Bona nit. Bueno, Manolo, conta'ns, titular de la situació del Villarreal ara mateixa. Pues sí, crónica de una muerte anunciada, ¿no? Molt. Perquè, bueno, realment... Sí, ara després l'explicaré. Crónica de una muerte anunciada. Ens quedem en això. Santi? Quan menos esperava, arriba la destitució de Calleja. Menos esperava. Molt bé. Ara veurem, ho explicaré a Santi després. Puerta abierta a la ilusión. Molt bé. Javi? Era d'esperar. Tu sí que no era menos, no? No, no. Néstor? La derrota de tu té a Calleja, com un titular molt lògic. Un poc de poca categoria el que dic, però bueno. I Raúl? És tanto va el cántaro a la fuente. I ho deixem aquí, no? Ho deixem aquí, molt bé. Però Santi, no t'ho esperaves, no? Ja és que tens un minutet per a explicar el titular. No anem a parlar del que ha vengut, sinó que el que han destituït, és el que ha vengut. De lo que menos esperava ho dit perquè va salvar tres mas vol. I recordeu que com van perdre contra el Girona en la tercera jornada, 0-1, ja s'especulava en la seva destitució, va així respaldat per els dirigents del Groguets. Quan perdem contra l'Espanyol 3-1, torna a estar en la picota, també salva, i últimament quan empatem contra el Rayo, aprofitant que eren espanyols lligers, també se barallava la possibilitat de cese i el van ratificar. Ara jo crec que és números a demanar i la llei del futbol, Miguel i tots els que estem així, sap que sempre se trenca la corda pel costat més fluix, en aquest cas és l'entrenador, no? 14 punts en 15 jornades, és el pitjor puntuació del Villarreal des que estem en primera divisió, no hem sumat mai dues victòries consecutives en guany, tot eren dades negatives, no? I al final jo crec que no s'esperava perquè tots jo pensava que tenia la revàlida el proper dijous
dijous i el diumenge en l'Alcoraz, però s'ha precipitat i, com tu has dit, ha sigut un matí molt trepidant de notícies, destitució i després el nombrament, que després direm, de Lluís García. Ara direm, però tu, Javi, sí que t'ho esperaves, no? Després de tots aquests mals resultats que estava... No després de tots els mals resultats, sinó de l'últim quart d'hora de l'altre dia contra el Celta. Va ser un despropòsit total. De l'últim quart d'hora de l'altre dia al Celta, jo crec que és el que va precipitar a que la directiva del Villarreal el destituïra, perquè va ser un despropòsit total. A jo pareixia que era un equip de penyes, un jugador jugava, cada jugador jugava per la unitat de la gana. Funes Mori de davanter. Funes Mori de davanter, trau tres davanter, després trau un altre Funes Mori, allí, Víctor Ruiz el fica a l'esquerra, Cazorla el tira darrere, o sigui, va ser un despropòsit, i a l'atac, a veure el que passa, a veure el que passa. I un senyor Calleja, en la banqueta, que em va recordar a Ernesto Valverde, quan el van destituir, perquè va donar la impressió de que ja no sabia què fer, o sigui, que va estar derrotat. O sigui, va ser un despropòsit total, i jo, vist això, no ho esperava que diguem, hasta si has arribat, xiquet. Manolo, també t'ho esperaves, no? Era el titular, diu, crònica d'una mort anunciada. Sí, de fet, l'últim dia que vaig estar així, doncs pareixia que, segons l'opinió de tots, que anaven a mantenir-lo tota la temporada, i jo, en canvi, ho vaig dir, clar, que els entrenadors són esclaus dels resultats i, al final, la situació requeria un canvi. Ha tardat massa, en la meva opinió, el canvi, però necessari perquè, com bé ha dit Santi, són uns números pèssims, són números de descens. Calleja ha tingut temps de sobre, ha canviat de sistemes, ha ficat molts jugadors distints i ja se veu fa temps que l'equip no funcionava i es necessitava este canvi. A veure si Lluís García dona la tecla. M'agrada avui la presentació, lo de centrar-se en estos dos partits. I contra el Celta, només el Villarreal va assistir als últims minuts. El Celta de Vigo va controlar la resta del partit i al final, sí, crònica d'una mort anunciada i se veia vindre que anava a passar. 601 41 36 60, el telèfon de WhatsApp per a que pugueu enviar qualsevol cosa, qualsevol qüestió a Sir Madrigol. Si vos ha paregut bé la institució de Calleja, si vos agrada la nova incorporació del Villarreal, Lluís García Plaza, tot això ho podeu comentar a Sir Madrigol. Néstor, comenta'ns este titular tan profund de la derrota de Situís a Calleja. Sí, és un titular que és molt simple. Intentar fer tipus com Johan Cruyff, que deia frases molt simples, però que tenien molta lògica. Jo no arribo ni de llarga al nivell d'ell, però bueno. El que vull dir és que, en aquest cas, a veure, n'hi ha que comentar dos aspectes. Per una banda, evidentment, la destitució de Calleja. Jo crec que des del punt de vista personal, crec que no ens alegrem ningú, i més una persona com ell que té un vincul important en el Villarreal Club de Futbol per el seu passat en el filial quan era l'Onda, conforme recordem, després 6 anys en el primer equip de jugador, d'entrenador del juvenil que va fer campió, entrenador del Betis, el primer equip. Jo crec que ell se pot anar orgullós del que ha fet humildament en el Villarreal, però arribava un moment que era insostenible la situació, no podia seguir perquè no ara ja, sinó fa pràcticament mes i mig, estàvem en el mateix, que no n'hi havia volta de full allà. Doncs no n'hi ha volta de full, Alejandro, i ara, segons el teu titular, hi ha una porta oberta a què? Jo tenia pensat un titular que era la realitat se'm posa darrere de l'espejismo, detrás de l'espejismo la cruda realitat. Però, clar, a migdia, quan m'he enterat del que havia passat, doncs ara he hagut de canviar-ho. I realment, com no vull carregar les tintes en Calleja, perquè és una persona club, l'ha així d'assegut, doncs una porta oberta a la il·lusió, perquè en el fons era el que tots estàvem esperant, tota l'afició, tots sabíem que l'aguantarien, que no l'aguantarien, que els resultats, mentre s'anava trampejant, un 8-0 ara, un 3-0 allà, ara hem guanyat el Celta 2-1, o a tranques i barranques, però tots sabíem que no era entrenador pel Villarreal. Ara se tanca esta fase, vindrà un nou entrenador, que es començarà de zero, i això el que fa és que tots els aficionats que havíem, diguem, un poc perdut la il·lusió de tot un poble, doncs ara tornem a recuperar-la, i és el que és la porta eixa que se mos ha obert ara, i veiem la llum. I veiem la llum. El que no veiem, Raül, és el càntaro ja, no? El càntar de Calleja ha aguantat massa.
Com bé ha dit ell, jo vaig dir al titular la setmana passada que ja no teníem il·lusió, que la primer pàrraf de l'himne el podien llevar. Bueno, ara intentarem tindre una miqueta més d'il·lusió, perquè pitjor no crec que ho puga fer, o sí, això mai se sap. El que està clar és que Calleja, com bé ha dit els companys, ho ha intentat tot, ha tingut temps. L'últim partit va intentar a última hora pues, salvar el coi com poguera, salvar algun punt. Menys mal que Gerard Morero no la va ficar, perquè si no, el millor avui no l'haguerem tirat. I al fi i al cap era aguantar més algo que realment se veia ja des de fa molt de temps, que per desgràcia per nosaltres pues, el Villarreal no estava jugant bé i la puntuació tampoc era l'oportuna. L'any passat van aguantar els resultats 1-0, 0-1, però el que l'any passat era 1-0, aquest any és 0-1. I al final, pues, quan l'equip veu que està on està, pues, és insostenible i ens queda el partit de la UEFA que hi ha que intentar salvar-ho. Partit de UEFA que serà aquest dijous, que tindrem ahir una final. Anem a fer un minutet de descans, de seguida tornem amb moltes més coses així en el Madrigol. Hem d'escoltar els dos protagonistes del dia, Javi Calleja i el Luis García Plaza. Tornem en seguida. Bar Madrigal. Estamos frente al Estadio de la Cerámica. Tenemos un amplio salón para comuniones, bautizos y eventos. Ven y prueba nuestros almuerzos desde 5 euros y nuestros menús desde 7. Todo el fútbol, las motos, la Fórmula 1, todos los toros y mucho más. Desde 1964. Bar Madrigal. Ya estem així, la Rosca no. Madrigal. Contamos con nueva dirección. Ven y prueba nuestros desayunos, almuerzos y comidas. El Grupo Madrigal, siempre amb el Villarreal. Ja estem així de nou. Ara sí, companys, podem començar la tertúlia. És que utilitzem el descans ahir per a calfar motor. Sí. Ara sí, a veure. Aprofundim un poquet més en el tema Calleja. Pues ha aparegut bé, el seu cese era el que necessitava, sí. El Villarreal. Ara veurem, ara jo realment crec que ara veurem si realment és que Calleja, el problema era Calleja o si el problema era l'equip. M'explique. És a dir, potser resulta que Calleja no tenia tota la culpa i que els jugadors no tenen tanta qualitat com ens volien vendre. Després de la segona part, aquests jugadors són els que Calleja ha volgut, perquè Sansone no el jugava, Txelitxef se n'ha anat, a Castillejo ja se li va dir que no se comptava en ell, a Soriano se li ha dit que fuera, és a dir, n'hi ha una sèrie de jugadors, la Llun ni està ni se l'espera, és a dir, este és l'equip que ha volgut Calleja, per tant el projecte que s'agota és el d'ell. Ara veurem si realment aquest equip té la qualitat que ens han volgut vendre. A lo millor resulta que sí, que Calleja ha ficat la pata, però que els jugadors tampoc donen pa més. Jo sincerament crec que sí, crec que en una miqueta més d'espírit i d'insuflar los ánimos, estos jugadors poden respondre. Ara, el partit d'ahir, que jo crec que no és la derrota en si, sinó la manera en què se produeix la derrota, i que justet al final, que és quan s'il·lusiona perquè pareix que se pot fer alguna cosa, ho diu, bueno, però este tio exactament quin projecte de futbol té, i això és el que la gent d'alguna manera no aguanta. Només que faltava el que ha dit Raül, que haguera entrat l'última pilota i mira, 3-3 i seguim otra vez con lo mismo. Però això és perquè el que estàvem parlant antes de futbol, fora de pantalla, que la tomba d'ells és l'últim quart d'hora i que els dos gols venen perquè els jugadors diuen, anem a jugar nosaltres a lo que sabem jugar. Cazorla se tira 2 metres darrere, agarra al mig del camp i ja comença a donar el valor per mi i a distribuir valors. I que el Celta s'assusta. Bueno, sí, sí, però vull dir jo que es comença, clar, perquè veu que els jugadors rivals es comencen a jugar, però per ells mateixa, per la qualitat que tenen, no per el que proposa Calleja, perquè, torna a dir, l'últim quart d'hora és un despropòsit total, total. Fica 3 davanter, Vaca a una banda, però espera, Vaca a una banda, el que tenia que estar en la banda, que podia jugar a la banda, que era el... Guacaso. Guacaso, no. No, que el canvia. Està canviat, sí. El canvi el fica al centre. Gerald tirat d'una altra banda. O sigui, els dos delanters que juguen per dins a la banda. El que pot jugar per la banda al centre. I no content en això, diu, el central este, allà dalt. A Funes Mori, o sigui, traus a una muntanya de gent i lleves els dos que poden central, que era Xucuetxe i Pedraza, i fiques a un delanter allí
a la desesperar, que no saps què fer, i l'únic que se salva és d'això és que els jugadors, pues Cazorla es comença a donar un recital de passes increïbles. Dóna'm a mi el valor i ara te la fica allí, i ara te la fica allí, i ara te la fica allí, i ahir el Celta s'assusta. Però que la mort és i se quart d'hora, eh? Estàs d'acord, Santi? Estàs d'acord que en l'últim 15 minuts del partit... I te contesta dient per la tangent. Tu m'ho has preguntat que m'ho ha aparegut, no? Jo te vaig a conversar amb Nime a lo de Calleja, després sí, parlem de futbol. Jo ara el meu titular ha volgut dir de que efectivament ja estem a la picota. Els resultats tots sabem que són pèssims. El que passa és que com el club, i si hi ha tant forma i fa poc respaldant-lo, jo pensava des de la meva modesta opinió que la revàlida o li donarien dos partits que són molt propers, el de l'Espartac i el de Huesca. El que passa que el que diu Javi, que jo no molt estic en desacord amb ell, jo estic d'acord amb ell, jo crec que va pesar molt quan estem en 0-3 contra el Celta. N'hi ha un moment que ens podem ficar 0-6, si es veuen les imatges. Van perdonar dos o tres ocasions, que allò tenia pinta de ser el 8-0 de l'altre dia a la inversa. Després va vindre el que dius tu, la desesperada, perquè els dos gols de Vaca van maquillar la millor amiga del partit. Jo quan el van maquillar ja vaig pensar, jo tenia companys al meu costat i Manolo ho sap, que menys un que dia, sí, sí, el destituiran. Tots creien que ixe 2-3 maquillaria, li donarien, des de la meva modesta opinió, un marge de confiança en esta setmana. El que passa que ha hagut una reunió, sereu d'últimíssima hora, ells ho sabran, i hasta el mateix Calleja sorprès, i amb tots una sorpresa. El que passa que la pregunta, que la contestació que ha dit l'Alejandro ara, si estos jugadors estaven en l'escaparate pa eixir, a lo millor en este nou entrenador compten, vull referir-me a tres, Nicolás Sansone, Layún, i estava Iturra, vamos, Iturra no, i després també estava Nicolás Sansone, Layún, Iturra i ja està, Jaume Costa, que tampoc estava tampoc, però vull dir-te jo que a lo millor Javi, Luis García Plaza contra ells, però veurem el que passa. Raúl, sí. A veure, realment el que va passar el dia del dissabte si dona ja a entendre que realment per molt volgut que fos per la directiva, arriba un moment que és la primera vegada que l'agrada va silbar i que realment ja dona mostres que l'entrenador ja no sap més què fer. O sigui, ja realment li han aguantat coses que probablement a un altre entrenador ja faria 4 o 5 jornades no l'haguien aguantat, ja era insostenible. El problema de Calleja ha sigut sempre la defensa. Inclús quan va debutar, que me'n recordo que va ser contra les Palmes, crec que recordar que van guanyar, van tindre la sort perquè les Palmes era un equip prou fluixet en atac i van tindre la sort que realment van fer gols, però ens entraven molt i ja van dir o millora la defensa o serem un culero. El problema d'aquest any és que, a part que no hem fet gols, en defensa hem fet aigües quasi tots els partits, per H o per B, per el que siga, i no ho ha solucionat. La tria el Celta en un moment, dos gols i te'n pot fer quatre. El Rayo te marca dos i te'n pot fer més. El Girona sense res te va marcar. Qualsevol equip ens fa gols i això és un problema que Calleja no ha sabut solventar. Jo crec que això és el que al final els resultats no l'han acompanyat perquè tenia un equip molt fluixet i damunt l'atac que proposava no era ni un atac vistós ni efectiu. Com a conseqüència, pèssims resultats, ha canviat de jugadors, ha ficat per dins el que té que jugar per fora el que té que jugar per dins, en un davanter, en dos, en tres, en quatre, ho ha intentat tot. Però la realitat és que ni defensivament érem un bon equip, que era una cosa que ens ha caracteritzat en aquesta última tornada de primera divisió, i en atac, al final, perquè teníem a Samu que ha despuntat i ens ha salvat alguna cosa. Si no, realment, ni Gerard Moreno era Gerard, ni el canvi, hem vist el que és el canvi. I Vaca és l'únic que en algun moment, quan ha estat bé, veus que té aquesta solidesa d'un davanter que sol fer 20 gols per temporada. Llevant això, jo crec que Calleja no ha demostrat que juguem a un futbol, ja no dir vistós, sinó efectiu. Està clar que després del partit de Celta, nosaltres que estàvem allí en premsa, en la sala de premsa, notàvem un ambient un poc estrany, un ambient, no sé si el club parlaria en Javi o què passaria, però l'ambient se notava un poquet estrany que alguna cosa anava a passar en les pròximes hores. Al final no va ser així i avui s'ha pres l'última decisió. I sí que és el que comentava Raül, que la gent ja estava molt més nerviosa que de l'habitual. I encara així no només en el camp, sinó també per les xarxes socials, la gent estava molt nerviosa. I jo crec que el club ho fa en el moment perfecte. Jo crec que massa tard. No, vull dir, home, sí, massa tard sí, però vull dir...
que ja després d'avui ja era molt més tard, perquè la gent s'estava ficant molt nerviosa i al final ho paga Calleja, que ell intenta posar una idea de futbol perquè és la que creu i és la que té, i al final un entrenador ha d'intentar inculcar el seu futbol. No ha eixit en este cas en el Villarreal, però pot eixir en altres sí, equips, per què no? I per tant, jo crec que el Villarreal pren la decisió oportuna i avui era el dia perfecte perquè allargar més era pitjor tant per al club com per a Calleja i per al seu futur. Jo però... sé és una cosa, i torne pas, que diuen que, gent que està molt atenta, que per megafonia els altres partits no se diuen el nom de Calleja. A millor evitant que la gent xulara el seu nom, però jo no estic tan atent a aquestes coses, però pareix ser que ha sigut així. A veure, jo crec que el problema és que tu pensa que tu l'últim quart d'hora quina sensació vos dona l'equip? Quina sensació vos dona l'últim quart d'hora? De que uns jugadors van remant a la seua i de que un entrenador és cert, també, que no que... sap ni on està la banqueta. Sí, però en 0-3 què esperes ja també? 0-3. Jo pense que lo de l'últim quart d'hora de que és un desconcert absolut, a veure, n'hi ha que partir d'una base. Jo crec que la pitjor imatge del Villarreal contra el Celta no ve a partir del 0-3, sinó ve quan se genera, clar, quan a través d'aquesta imatge se genera el 0-1, el 0-2 i el 0-3. Sí. Una vegada se genera el 0-3 en contra, sí, a partir d'allà és el que dius tu, és un desconcert, és una desesperació, cada jugador va a prendre en contra per la guerra per la seva part. Ahí jo perquè apareix la pressió interna. Ahí és on jo crec, que és la puntilla que acaba de decidir la directiva, de dir hasta sí, hasta sí vas arribar. Hasta sí vas arribar. No tant els últims també 15 minuts, sinó també els primers minuts, la segona part. Però quants partits d'això han vist? Sí, però era per desgràcia quasi tots. Per desgràcia quasi tots. Jo crec que 70-75 minuts del Celta s'assemble molt als de Cornellà contra l'Espanyol. I van ser els dos partits pitjors que ha fet el Villarreal. Per això t'ho dic, que per desgràcia hem vist molts partits d'estos i no ha passat res. Continua. Vinga, Manolo, ja anem a escoltar les últimes paraules de Calleja. Sí, jo penso que més enllà dels últims minuts contra el Celta, que van ser a la desesperada, al descontrol, sí, penso que més que res és pues, esta temporada en si, no? Perquè és que el Villarreal realment, pues sí, Calleja té una idea, però és que l'equip no donava fiabilitat, no veies que, com ha dit el company, la seguretat defensiva, veies que defensivament, tàcticament, l'equip no se sostenia, se trencava, i sobretot en els replegues, quan li contraatacaven. En un gol del Celta veus que se'n van tots a per qui era, l'extrem dret, del Celta era, sí, com li diuen? Brais Méndez? Sí, Brais Méndez. Com així, van tocar per ell. Brais Méndez. El que va fer el partit de la seva vida. Sí, el que va ser la pedra del Villarreal, eh? Sí, sí. Brais Méndez bufal, però bueno, que és que la defensa de Villarreal és que li deixen també un hueco a Brais Méndez en el tercer gol, crec que va ser, entra hasta la cuina. Sí. Hi ha desajustes que això ho té que arreglar l'entrenador, treballa la tàctica. El primer gol, Brais Méndez també xuta des de fora de l'àrea. Sí, és un fallo també. Col·laboració de Senjo. Sí. Realment, el mal del Villarreal jo penso que és molt defensiu i també de xoc i clar, també pues, un poc d'efectivitat en les dues àrees. Bueno, us he de donar una mala notícia, i és que el Bilbao ha guanyat en l'últim minut de partit 1-0, gol de Duris de penal, per tant, empat a punts del Villarreal, 14-14. Però si acabar la Lliga baixaria el Bilbao. Si acaba la Lliga baixaria el Bilbao, sí. Però com no acaba, empat a punts en el Villarreal. Com que no estem en lloc de descens? Estem empatats en el tercer per la cua. Però no s'han dit, estem en números de descens, això sí que sí. Jo dic que avui acabarà la Lliga. Però avui tampoc baixa el Bilbao, avui no baixa ningú. Avui no s'acaba la Lliga. Bueno, no era un incís, que... era un incís per a que sabem que... I vam guanyar els 0-3 aquí, recordemos, I ser raonament teu, Santi, sí, porta a on hem arribat ara. És a dir, encara no estem en números de descens, encara no ens salvaríem. Bueno, pues sí, però raonar que ara, si s'acabarà ara la Lliga... Tu has sentit el meu titular? Sí. La pitjor puntuació del Villarreal. Però que aquest raonament de dir encara no estem tan mal... A veure, estem a 8 punts de l'Europa League. Jo dic que no baixaríem. No estem tan mal. I són números de no estem tan mal, encara no baixem. Són els números que ens han...
estan portant a la situació a la que estem ara. Sí que és cert que no passa nada. Vale. Tenim temps. Encara tenim temps. Sí, sí que és cert que potser en una bona... Si no guanyem el Huesca, passem els Nadals en descensor. Sí que és cert que en una bona dinàmica de resultats, potser sí. Ara, ara en aquesta situació és més senzill eixir del Pou que potser en una lliga que les primeres posicions estiguen molt més junts. En una bona dinàmica de resultats que per ara encara no l'hem vist. Anem a escoltar les últimes paraules de Javi Calleja. Les últimes en el Villarreal. Les últimes en el Villarreal, evidentment. Sí, anem a escoltar. Ve a buenos partits. Joder. Espai patrocinat per l'agència immobiliària Meseguer, la teua immobiliària des de 1970, carrer Ermita 21, a Villarreal. Escoltem per última vegada a Calleja. Al final era una agonía, estábamos intentando todo remar, escoltem, sacar esta situación. Y han pensado que la decisión que había que tomar era cambiar de entrenador. Respetable totalmente. Venimos ya de mucho tiempo arrastrando resultados negativos, situaciones de duda. Y igual que entré, me voy. Esto es parte del fútbol. Orgullosísimo de haber estado todo este año con el Villarreal, de haber podido aportar mi granito de arena. Me queda pues eso, la espina de no haber encauzado esta temporada como tocaba, de no haber conseguido desde el principio buenos resultados. Siempre me va a joder, irme del Villarreal me va a joder. No me libera en absoluto, yo el compromiso era absoluto y hubiese estado aquí toda la vida. Clar, per ell estaria tota la vida, evidentment, no? Però és veritat que, clar, porta molt de temps així en el Villarreal, tant de jugador com d'entrenador en categories inferiors i ara en el primer equip, i a ningú li agrada, no?, que anar-se'n del seu lloc de treball. Jo, com diria el senyor Amposta, que dia, és que m'has dit, dones a entendre que no estem en mala posició, jo només deixo una cosa, que era Luis García, que no sigui un calco de l'última temporada. Recordeu-vos que en l'última temporada que van baixar van tindre 3 entrenadors, si no falla la memòria, no? Sí. Jornada amunt, jornada baix, van destituir també a Juan Carlos Garrido, recordeu-vos. A Montoantel, eh? Una jornada després, però és igual. No, abans de Nadal. Sí, abans de Nadal, però una jornada posterior. Però és igual, pata a pata. Va vindre, el va substituir Molina, no? I després va vindre Lotina. Esperem, per el bé de Villarreal, que Luis García Plaza no se convertisca en Molina, eh? Perquè la situació d'ho entendre que avui, després ho sentirem, escoltarem, Miguel, que pareix ser que és un caramel dolcet agarrar el Villarreal. Sí, ara parlem després de l'Ull. Però està 14 punts, 15 jornades. També anem a escoltar a Calleja perquè, evidentment, ha fet unes declaracions ahir espontàniament. No hi havia una previsió que Calleja parlara després de la destitució que va ser a les 10:40 d'aquest matí i a les 2:45 del matí ha eixit Calleja a les maletes, com hem estat veient les imatges, de la ciutat esportiva i abans de pujar-se al cotxe ha volgut despedir-se també dels mitjans de comunicació i dir aquestes paraules que hem escoltat. Li preguntaven si estava trist per anar-se'n, i evidentment contesta això. A lo profesional se ve un afectivo y es verdad que te duele más. Es un club muy especial, es el club de mi vida y bueno, es el que me ha dado la oportunidad también de estar en primera división, de llevar a uno de los mejores clubes del mundo. Tengo que recordar que al final llevamos muchos años en Europa y eso porque se están haciendo las cosas muy bien. Y está claro que a nadie le es grato que le cesen, y menos cuando tienes tanto cariño como puedo tener al Villarreal. Un poc més del mateix, no? Sí. Que estava trist. Us pareix bé, no?, que ja per lo menos he tingut este detall en els mitjans de comunicació. Home, pues sí, per lo menos ha dit alguna cosa i s'ha pogut despedir. A veure, ha tingut que ser diferent, però bueno, per lo menos ha tret a la premsa, que és lo que hi ha donat fins a l'últim dia la cara, també. Sí. Vale? Yo no descarte que Calleja en un futuro se vincule en el Villarreal. No sé si, cuando digo en un futuro, digo en un futuro. No digo así dos temporadas, es decir, en un futuro pueda tornar si realmente cambia o a lo mejor en una otra faceta. Porque desde luego el club ha sido muy elegante, ha sido un cese inesperado, digo, han dicho en persona, no han quedado por teléfono no, claro. Ni res, ha estado muy bien. Él ha hecho una eixida, pues trista, porque
perquè està tota la vida en el Villarreal, vas començar de no sé si de juvenil o d'això, en el B, i des d'entonces pràcticament tota la seva carrera ha estat vinculada al Villarreal, salvo l'última part de la seva carrera com a futbolista, i clar, van anar a buscar la vida pues, en Grècia, en Turquia, en estos puestos per ahí. Entonces, és trist, i de fet s'ha notat que el Villarreal, i quan dic el Villarreal no em refereix al club, em refereix al Villarreal i em refereix a l'afició, li tenim carinyo, perquè fins a l'últim moment, quan la cosa ja ha sigut completament insostenible, tu a la grada no l'has sentit a xistar mai. És a dir, sempre en comentaris de cafè i tot això, doncs ho han dit, sí, ho han dit, però en la grada, no, jo me va sentir una miqueta trist quan se va pitar el tercer gol i que el club la grada va es comprar, però clar, és que al final la pressió tenia aquí sí, clar, per algun puesto. És dir, és que el final del partit era una panyola. Sí. És dir, tu te'n vas a tercera, com seguís que és així, a tercera, perdó, a segon, te'n vas a segon. Entonces, bé, dit tot això, és una llàstima, perquè, bueno, pues pareixia en principi un bon projecte, que pareixia que venia avalat d'alguna manera, però que ha fracassat. Bé per Calleja, s'ha comportat com un senyor, bé per el club, s'ha comportat com un senyor, i ara pues, anem a veure què és el que viene. Este que hi serà per la tele és l'únic que va ficar una miqueta d'ànimo i va intentar alçar l'equip l'altre dia. I este que no se sabe què passarà amb ell. Ell és el que està aixina ara mateix, que és Sansone, que potser ara el nou entrenador té un poc més de... Tornes bitllets que te quedes. Això ja ho veurem. Però Néstor, referent a l'afició, que sí que va, com dia Alejandro, va explotar en l'últim partit, perquè ja la situació era insostenible. El que passa que jo crec que n'hi ha que tindre en compte que l'afició hem sigut molt respectuosos tot aquest temps en Calleja. Crec que ell s'ha tingut i... no critica això, però li s'ha tingut un tracte, diguem, especial, com que li s'ha tingut un poc de bula, de no passar-li per alt, però sí que s'ha medit en un reserva millor diferent al que s'haguera medit altres entrenadors, però té una lògica també, perquè el que diem és una persona que va ser jugador del Villarreal, que sempre li ha tingut carinyo a l'afició, i això és entendible. Després n'hi ha que tenir en compte que comentar també un poquetet relacionant-ho també encara no del partit d'ahir, jo crec que jo penso que n'hi ha una sèrie de factors que dinamiten per complet ja la poqueteta confiança que potser li quedava al club en ell. És molt estrany que un partit en el que ens ho jugàvem tot, que va caure canvi no és que eren d'inici. Després de vindre canvi de fer 4 gols contra l'Almeria, per exemple, i va catar metal, estar molt bé. És molt estrany, és una cosa incomprensible. Que Funes Moriana, que estava agarrant la línia, tampoc. Que Javi Fuego, quan pràcticament ja ni mos en recordem d'ell, i contra l'Almeria va demostrar que està totalment recuperat, que donava la sensació com si no haguera estat lesionat, que estava ja en la dinàmica. Quan al mig del camp necessitava consistència, que no tinguera, diguem, aquesta aportació de que poguera ajudar inclús el millor de titular contra el Celta, totes aquestes coses jo crec que el club també ho baralla. No sol és, a lo millor, el cúmul dels partits anteriors. És un poc de tot. I també el que diu Javier, de que el desgavell i aquest desconcert tàctic, que per exemple n'hi haven coses molt reveladores com veure a Calleja, perdó, a Cazorla, a mi em va sorprendre, si vos fixeu, que en alguna jugada Cazorla, no sé si és perquè ell mateix tenia la visió de veure a Mario mal o què, pràcticament jugava de lateral dret, o sigui, baixava a recibir el valor a la posició de lateral dret Cazorla, que això és super sorprenent. Era un desbarapunt de càctic. Estaven tots cada un fent la guerra per su compte. Manolo, vols comentar alguna coseta? Sí, no? Sí, no, pues que al final pues és el que diem tots, no? Que hi havia un desconcert tàctic pues total i brutal i absolut, i al final pues bueno, la despedida de Calleja pues bueno, sí, ha donat la cara fins a l'últim moment, ha sigut cavalleró, se nota que és en el Villarreal dins, però bueno, això és com la faena, no? Si no complixes els objectius, pues és el que toque, desgraciadament, que a ningú alegre una situació així. Comentes que sent del Villarreal dins i així el sent Calleja, perquè també ha tingut les últimes paraules públiques, o bueno, les últimes que per ara, paraules públiques de Javi Calleja referent al club. Escolta.
quiero a todos, que siempre voy a llevar en el corazón y que, bueno, que esto forma parte del fútbol, que sé que aparte de lo profesional, pues tanto por mi parte como la suya, creo que hay afecto y duele. Entonces a mí me duele salir, a ellos les duele tener que echar, pero es una es una decisión que si la toman es porque creen que al final es lo acertado para ambas partes. Siempre me va a joder, irme del Villarreal me va a joder. No me libera en absoluto, yo el compromiso era absoluto y hubiese estado aquí toda la vida. I és que, com comentava, per al club ha sigut una situació difícil perquè ja feia un parell de setmanes o tres li van mostrar tota la seva confiança perquè creien que Calleja podia ser el que podia d'alguna manera ressuscitar el Villarreal i treure'l de la zona baixa. I han vist que, pues, que el projecte al final no té massa futur i que el millor per a les dues parts és que Calleja vagi a un altre lloc. Per d'això mateixa li pregunten també els companys en aquestes declaracions, li pregunten sobre ara què passa amb Calleja, no? Quin és el seu futur? Això és el que diu. Tengo 40 años, me queda mucho por delante, voy a seguir aprendiendo, quiero ser el mejor entrenador del mundo, o sea que intentaré seguir formándome ahora, tengo tiempo para otras cosas que no puedo hacer durante todo este periodo de competición. Entonces, a ser ambicioso, a pensar en el futuro y a seguir trabajando. Pareix que siga, ser el millor entrenador del món, diu que vol ser. Jo crec que podran tenir un futur per davant. El que passa és, clar, el currículum d'un entrenador com d'un treballador, que siga quan l'acomiaden d'un puesto no té molt de crèdit, però jo crec que el temps... En el futbol d'avui en dia dona igual que te despedisquen que no. Voldria que el que compta és que ell ha entrenat en primera divisió i que ha entrenat a un club dels més grans d'Espanya i que ha competit en Europa. Això és el que fica en el currículum d'ell. No si ha quedat cinquè o sisè, sinó en això topetarà molt de treball. Sí, a veure, lo que... De segona divisió pot anar perfectament. No, i de primera. I de primera inclús. Sí, de primera. Però el que passa és que li falta, pues, sí, lo que ha dit ara ell, que ara ha cobrat el finiquito, tindrà ahí uns diners. L'any que ve... La renovat per dos anys, no? Sí, crec que sí. Sí, però l'any que ve... Bueno, te tens ara per acabar de formar-se i de mirar molt de futbol i adquirir experiència, que és el que li ha faltat. El que passa és que no hi ha moltes coses. Sí, jo el que volia dir que sobre el recolzament del Villarreal, que també és algo que vaig comentar, que això, cortines d'humo. Al final ja se sap que quan públicament defenses a un entrenador qüestionat és l'antesala d'una destitució normalment. I jo també dic una cosa, vosaltres creu que Luis García fa temps que no parlaria ni amb ell? Com en altres entrenadors. Segurament. Entonces, pues això és una cosa que s'ha produït ara, se havia guanyat al Betis, se havia guanyat a l'Almeria, però és una cosa que anava a produir-se sí o sí. Anem a parlar de Luis García, si vos pareix, del nou entrenador. Sabeu, teniu alguna referència d'ell? Sabeu alguna coseta? El Levante actual és fill d'ell. Correcte, sí. Va començar la seva etapa en el Vilajoyosa, la temporada 2003. Va estar de la 2003 a la 2005. Després va estar així, en la 2005-2006, el Villarreal B, en tercera divisió, que va promocionar en 100 punts. 100 punts. I en la promoció va caure contra l'Espanyol. 100 punts, eh? 100 punts. En promoció va caure contra l'Espanyol B. Bruno Itxis quan... Sí, però després... Igual que ho tindràs ahir apuntat, però hi ha que dir que en el seu palmarès destaca l'ascens al Llevant a primera divisió, tenint com a jugador del Llevant a Xisco Nadal. Sí. Xisco Nadal, que se l'ha trobat ahir en les imatges que estem veient, se l'ha trobat en el Llevant. Després va tindre a Levante en primera i va anar tres temporades al Getafe, i al Getafe en primera divisió. I en les últimes temporades, com ho tindràs ahir apuntat, va estar una miqueta desconnectat de la Lliga Espanyola, va estar bé pareix en els Emirats Àrabes i en Xina. En Vanillas SC i en el Beijing. Però que té un currículum, com li agrada al senyor Fernández, una miqueta més ample que Javi Calleja, més experiència en primera, que tindrà els seus detractors, no és l'entrenador d'en Caché que necessitàs. Sí. De moment, jo dic que és un entrenador que té experiència. Quan ha tingut el Villarreal un entrenador en Caché?
Llevat Marc Pellegrini i Benito Floro. Pellegrini, no? No, Pellegrini lo vas fer així. Bueno, el van fer així. El van fer així perquè ell venia cessado del River. Salvo Benito Floro. Però del River és com si fos així el Madrid. Algo tindrà per estar en River. Salvo Benito Floro, la segon vega. I Marcelino. No, no, n'hi ha un altre que t'has deixat. Pellegrini també. N'hi ha un entrenador que tenia més caché que tots aquests que has dit tu. I està entrenant avui al Barcelona, Valverde, vindre així, ja havia entrenat a l'Espanyol, Valverde. És dir que... I Pellegrini jo matisaria perquè Fernández el campió de... Bueno, mos centrem en el que estem, en el que és el protagonista del dia, Luis García Plaza. 46 anys, com hem dit abans, s'acaba de complir fa uns dies. I ha conegut avui ja esta vesprada els que seran els seus pròxims jugadors fins a final de temporada, perquè el madrileny firma fins a final d'aquesta temporada. Ampliable el seu contracte, suposo, però per ara firma fins a final de temporada. Com el veu? Perfil Marcelino. No. Perfil Marcelino, res. Quan t'has enterat de la notícia, este matí, que venia Luis García Plaza a substituir... A substituir a Javi Calleja, com t'has enterat la notícia? A veure, més experiència que Calleja té, que és algo que jo considero que és primordial, és imprescindible en primera divisió, i... Jo penso que és com un parche, però si fa les coses bé, pues com així sempre estan agraïts en la gent, pues si fa expuls que tinga que fer o el que tinguin contratat, pues renovarà. A veure, si el Villarreal juga a algo i se me renovar i fa una bona puntuació, pues que seguisca. A dia d'avui crec que és una persona que coneixia el club, que sap una miqueta pues, les coses internes que n'hi ha així, i per això han comptat en ell. A mi personalment no és el tipus d'entrenador que m'agradaria, però sí entenc que si és tipus un parche pues pot ser una bona solució, però personalment no seria el que a mi m'hagués agradat, perquè seguís pensant que té poca experiència i si ara no és bé contra el Moscú i no és bé contra el Huesca, veurem què passa. Que pot passar, a Milacres no, però no passa res, recordem l'inici de Marcelino. Anem a veure què passa. 6-1 contra el Castilla. Jo crec que a esta plantilla se li pot traure més rendiment del que Calleja estava traent i a veure què passa. Jo crec que un partit en casa, encara que sigui a Moscú, jo crec que se li pot per lo menos empatar segur, i en Huesca jo crec que se té que guanyar, però bueno, és que la dinàmica que duen no era d'anar convençuts a guanyar contra el Huesca. Veurem el que passa. Veurem el que passa i veurem quin peu entra en el club, en el partit. Ara després l'escoltarem, perquè hem estat també en la seva presentació oficial, que ha sigut en la sala de premsa esta vesprada, a les 7:30 de la vesprada. Però sí que ha dit, no ha avançat res, perquè en els jugadors encara no ha tingut temps de parlar molt, però sí que ha dit que va fer alguns canvis en l'estil de joc del Villarreal. Néstor, com te pareix aquest entrenador? Sí, jo el que puc dir és que és un entrenador que, sí, el recordem que va estar en el Villarreal B, en tercera divisió. Jo personalment, humildament com a aficionat, recordo perfectament que anava tots els partits d'aquesta temporada i jo tenia la costum de ficar-me 3 metres o 4 sempre i sobretot darrere de l'entrenador local en els partits del B. Per tant, coneixes a la perfecció. I tenia l'únic com d'ací a 3 metres sempre. I escoltava, jo me'n recordo perfectament, escoltava les seves indicacions. I és un entrenador que se queda a la banqueta? És un entrenador que indica molt? Estava dret tot el partit, estava, no a l'estil del Cholo Simeone, però un nerviós, és actiu. Marcelino, el rotllo Marcelino. Molt clavat des del partit, donant instruccions, crits, és d'un perfil diferent a Calleja, és més de més caràcter. Entonces era molt jove ell, però se'l veia ja en personalitat i entonces, si és el 72 i era l'any 2005, doncs tindria 33 anys, però encara tenia idea, o sigui, era de futbolista, però se'l veia ja en prou autoritat. I va fer una temporada impressionant el B en tercera en ell, que se'n va aixir de la taula. Crec que Ordóñez va fer aquest any 32 gols o alguna cosa així. I un entrenador que estava començant en la temporada 2005-2006, després va passar per molts equips, inclús per primera divisió. Javi, que te farà mal el coi, t'han de dir que no. Què passa? No m'agrada, és un entrenador, continuem tenint un entrenador d'un perfil baix, un perfil baix, ui no, és aixina, és de la corda d'Escrivà, de tots els entrenadors que han tingut en este club, que és el que ha dit antes Alejandro,
referent a de que sempre tenim entrenadors que s'habituen a que si coneixen el club, coneixen el club perquè deixen de la manera de treballar, i jo crec que ha vingut aquest entrenador perquè els altres que hauran tocat hauran ficat les seves condicions, i l'únic que ha acceptat les condicions del club ha sigut aquest entrenador, sí, que per sí. Això està, perquè n'hi ha molts entrenadors en paro que haveren pogut i entrenar a un Villarreal avui en dia és un caramelet, ¿vale? O sigui, que no és entrenar a, pues, en tots els respectes, al Getafe o això, sinó que és un club on la gent ve a fer-se... Que va per davant de nosaltres. Sí, sí, però a fer-se més que xep. És un club que està jugant en Europa. Sí. ¿Vale? De moment. No, hi ha un club. En possibilitat, un club que té unes instal·lacions i una manera de treballar, sí, que li agraden a tot l'entrenador, però que torna... I que tracta bé els entrenadors, i que tracta bé els jugadors. Torna a dir... De cara a la premsa, de cara als aficionats. Nos han fitxat a un entrenador de perfil baix, a mi no m'agrada, jo haver apostat, m'hauria agradat que portaren a un entrenador amb més currículum, amb més experiència, vist la situació de l'equip, i ojalà m'enganye, però no crec que acabi la temporada... Arredeu. Jo m'assuste perquè Javi, quan va venir de Calleja, vas dir que t'agradava, que t'agradava aquesta aposta. Al final no ha eixit bé. Ara ja comencem en que ja no t'agrada. No. Això pot acabar com el Rosario de Aurora. Jo he vist els partits que feia en primera en el Llevant, en el Llevant. En el Llevant va posar la categoria. Sí, però quan va... Va consolidar en primera. Sí, però el xoc era... I en el Getafe. Bueno, però va consolidar en primera. I en el Getafe. Home, també Calleja va vindre així. Ai, claro. Però és que ara... I mos va ficar en Europa. Sí, però la dinàmica d'ara no estava... També van destituir a Marcelino i va vindre Escrivà i mos va ficar... No parlem del tema Marcelino, perquè no. En Europa. No, perquè el tema Marcelino... Saps que és una altra cosa extraesportiva que no tens que veure. No, però vinc a referir-me de que quan se van al Marcelino, el van destituir, va vindre Escrivà i va vindre Escrivà, que era un entrenador de perfil com este, baix, i mos va classificar per Europa. El van destituir, van ficar a Calleja i mos va classificar per Europa. Aleshores, ell mos classificava per Europa. I a Nadal de l'altre... Guanyant l'Europa League, sí, a Champions. A Champions, clar. És possible, eh? Alejandro. Jo tinc que reconèixer la meva ignorància. Per què no ens enganyem? Jo, el recuerdo que tinc d'ell és de quan estava en el B, quan estava en el Levante, crec que va estar en el Getafe. El Getafe, sí. I, bueno, pues un entrenador, com ara pot ser Paco López o pot ser Abelardo, és un entrenador que està entrenant un altre equip i que, bueno, que no ho ha fet mal. Però igual que quan ve Calleja, l'has vist en el B i saps que tenia carència per laterals ràpids, que se multipliquen, que pugen i baixen, que defensivament l'equip era més fluixet, que potenciava... que tenies una idea de lo que ell estava fent en el B, si sabies lo que jugava, i que quan va vindre Marcelino, pues tenies una idea de lo que havia fet en els clubs on havia estat. D'este, la veritat és que no sabes. A mi m'ha omplit d'il·lusió. És un entrenador que el Levante d'avui en dia, ese Levante que és un equip que, bueno, que modest econòmicament, però que fa un bon paper, és fill d'este entrenador. Han passat molts anys i molts entrenadors. Sí, però és el que senta les bases. Igual que este Villarreal ara ja es comença a desaparèixer, però és heredero, encara que han passat per segon. Sí, però és cert que... El Levante que se dona compte que pot competir en primera divisió, i ese prototipo d'equip el crea... En restos... El senyor García va ser també un home que va ser l'altre que també va sentar les bases. No, va sentar les bases així de... Però sí, però és l'entrenador que el puja primer, el puja primer en restos de sèrie. Correcte. En jugadors, Juan Ignacio Martín. En pas descansa. Acaba. Sí, bueno, com no tinc ni idea, doncs tampoc, com no conec molt més d'això, però a mi m'il·lusiona, a mi este home agarrarà els jugadors, els ficarà damunt i per lo menos, només que per pujar-los autoestima i per fer-los una llava de cap, perquè se plantegen que poden fer alguna cosa més, ja valdrà la pena. Després passarà el que passarà, n'hi ha que donar-li un vot de confiança, esperem. Ara veurem què passa en Europa, els jugadors són bons, saben jugar a soles, que es diga, i si ho hi feu, jo crec que és suficient per guanyar al Moscú contra Huesca. No sé què el que passarà, el Madrid mos torrarà i a partir d'ahir es començarem a parlar. Però bueno, any nou, vida nova. Jo, si me permetisses, m'agradaria després, ara no, perquè si no s'enrotllarà una miqueta, que veria qui és el prototipo d'entrenador que vol el senyor Fernández pel Villarreal. Doncs pensa-te-ho i després de la posició de Dios, Diente de lo de Luis García Plaza, n'hi ha que dir que sempre apostava el mateix sistema tàctic, no sé si el Villarreal apostarà, que és un 4-2-3.
destacant el doble pivot, 3-1. Són els que jugava normalment en el Getafe i en el Llevant. L'experiència, té més experiència perquè jo he fet el que el nodo que li diu vostè. L'últim any que van baixar el van destituir a aquesta època a Juan Carlos Rodríguez Vindreu, que estava bé amb Molina. En veritat que Molina tenia molta més experiència que Luis García Plaza. Sí. Molina, vale. És dir, que Luis García Plaza té un currículum. Un entrenador, un entrenador que ve. Vostè sentirà el senyor García. Miguel García ha dit, de moment ha fitxat fins a final de temporada. Els resultats diran, a millor si mos se classifica, com encara podrem, no aneu a riure, que tenim aspiracions encara de pegar a classificar-nos dels sis primers, el renomen automàticament. A mi és un entrenador, no tinc la base de fundament perquè vostè pareix que l'ha seguit tota la vida. Jo no l'ha seguit tant, però jo crec que és un entrenador que en aquest moment el millor al Villarreal li té accés de revulsiu per l'experiència, coneix l'assa de la Comunitat Valenciana, té experiència a la Lliga Espanyola, perquè ara d'ací 4 dies acaba la primera volta, és que no anem a començar de primeres, és dir, que han tingut que tindre un entrenador que coneix, perquè ara també el general Romano, que no pot vindre un entrenador de postín, que fa 10 anys que no entrenen a Espanya, millor està a moldar-se. Així necessitem un entrenador ara que conega la primera divisió, que conega la Lliga Espanyola i que estigui en la situació que el Villarreal, no oblidem, encara que no mos sap mal, que està, com ha dit el senyor Amposta, llepant la zona de descens i ara tenim que eixir d'ahir. I ell, en el Getafe i en el Llevant, la missió que tenia era mantenir la categoria. Manolo. Bueno, pues yo en el Getafe y el Llevant sí que más o menos el había seguido y es un entrenador pues que sus equipos tácticamente suelen estar treballats, defensivamente bueno. Son equipos férreos, es verdad que son equipos más defensivos, de hecho yo ahora estaba pensando en un Getafe-Barça de la temporada 2011-2012, que el vaig veure jo en casa, va ser un dissabte que no vaig així, va guanyar el Getafe 1-0. El únic dissabte que no vaig així. No, un dissabte. Va guanyar el Getafe 1-0, el Barça era el Barça de Guardiola. Va tindre molt, bueno, tampoc tantes ocasions, però el Getafe va tindre una de Sarabia, la va clavar i van maniatar el Barça en un futbol més defensiu. En el Villarreal jo penso que no serà tan defensiu, penso que serà un estil de xoc primer a eixir a fer gol per el rival i després serà més de replegue i contra, combinant un poc tindre el valor. Salvant les distàncies no té res a veure, jo crec que el Villarreal el que busca és un poc recuperar el que era el Villarreal de Marcelino, recuperar l'equip tàctic pràcticament fiable, defensivament més fort, és el que penses, segons les distàncies. No té res a veure Luis García Marcelino, evidentment, però és un model totalment opost al de Calleja. I un poc el que busca el club és una línia i també és important el que dieu, que conegui la casa, està al Villarreal, coneix el club, les instal·lacions... I bueno, pues jo potser no sé l'entrenador que potser haurà apostat per ell, però a veure el temps dirà. Clar, ja queda l'any també. Que contrada està a final de temporada i el que dieu abans, que Molina no tenia experiència, però Lotina sí que tenia més experiència i al final no se sap mai. Però no fa cas. Al final ja queda un poc de confiança. És l'aposta del club i el temps dirà. Sí. Anem a veure què ens diu la gent des de casa, anem a veure els primers whatsapps de la nit. Companys, fiquem el primer. Ara ja tenim nou entrenador, esperem acertar. Avui estan tots més contents. Esperem, sí. Estan més contents, la gent. Sí, ara ja el discurs és un altre. A veure si és García Plaza l'entrenador del títol, senyor Vila. Pot ser, encara, pot ser. Sí, no, pot ser. Pot ser, en dues competicions podem ser campions encara. Tres? Copa del Rei? No, tres, no, Lliga, no, difícil. Home, matemàticament sí. Matemàticament, però molt difícil. Però Europa League, senyor Jiménez, no miri així, i Copa del Rei, la Copa del Rei tindrem, que n'hi ha que dir, que el dijous, abans del partit de l'Espartac, ja sabrem el rival. Sabrem el proper rival. Mira, Raül, atento a este matxat. Això, senyor Raül, està molt mal dit. Ojalà Gerard haver marcat i tindríem un punt més que pot fer-nos molta falta. Sí, però seguiria Calleja. I tindríem tres menys contra el Huesca. No ho sabem, seguiria Calleja. Ja t'ho dic jo que sí, home, si no ho has vist, sempre ha tingut sort. Vinga, bona nit. Falta un líder o jugador amb carisma en el camp, en ausència de Bruno, que quan les coses se posen difícils o algú baixava els braços, els seus xillits se podien escoltar des de la grada. Antes ho ha dit Meseguer, lo de Cazorla i tal, i en el minut 82 o 83 n'hi ha una xua que ell la perd a tres quarts de camp i baixa a correr a defensar, a revisar i la talla. I ahir se dona a compte un xuaor
en l'edat que té i en l'experiència que té, que damunt de que és bo lluites al final, perquè realment els jugadors bons volen guanyar sempre. Sí. Messi també contra l'Espanyol va haver una jugada que la perd i baixa fins al final a recuperar. Els bons jugadors no se rendixen mai. Sí, tu no vas voler quan se va ficar al mig? Que sí, que sí. Però el millor, perquè realment... Això és un líder. Això haurà tingut que fer el senyor Calleja des del primer dia, ficar-lo ahí, a distribuir el xoc. A sentar a Trigueros i ficar-lo ahí. Ahora está la Cazorla, el que més qualitat té de l'equip. Diferencia, molta diferència. I el que més corre, també. També va fer un regat. Jornal, és un dels que més corre. La primera part va fer un regat que se para en el mig del camp i no sé què li fa que... En el cos, en el cos. És que sí, en el cos. En el cos va regatejar al contrari. Vinga, companys, següent WhatsApp. El pobre Calleja no se va a alçar del banquillo perquè no tenia ja ninguna idea de què fer. Sin embargo, l'altre guanyant se feia loco dirigint al seu equip. Sí, són caràcters diferents, no? Són caràcters diferents. Són formes diferents de fer el futbol. Calleja, encara que sàpia el que fer, moltes voltes tampoc és d'indicar moltes coses al camp. Ja ho hem vist, que és un entrenador un poc més reservat. A vegades és una manera encoberta de dimitir. O sigui, quan un entrenador en un últim partit està sentat tot el partit de la banqueta, com un dirigiu, és un missatge. És un missatge. Sí. Següent WhatsApp, companys. Ahora ponerse las pilas y empezar a ganar partidos y sumar puntos para estar tranquilos. Luis García es un buen entrenador y sumaremos puntos ya. Por cierto, el penalti del Bilbao no era y no han mirado el VAR. Ah, ya vos digo yo que el Bilbao no va a ser. No le empujó el Bore, pero mira, el penal, porque, bueno, he comentado, si alguno sabe, que el Bilbao ha guanyado al último minuto, al 92 de penal, gol de Duric, y el telespectador dijo que el penal no era. Y que no, en el VAR se revisa, o va a revisar, porque el Girona también tendrá Andrés, ¿no? Porque le han anulado al Girona. No sé si l'ha vist vostè, si li ha anat a l'àrbit com així va fer a mirar el VAR en directe, allà la tele en directe. Una mà, sí. Sí, sí, sí. Bueno, revisem la jugada. Sí, sí, però mira el que diu el telespectador. Quan és a favor del Bilbao, en contra, a mirar el VAR. Això no està Àngel Villar. Vinga, companys, seguim. Però és igual, Bilbao pesa molt. Calleja per suposat que al carrer, però de l'11 inicial del dissabte només Càceres i Cazorla tenen nivell i se salven. La resta, lamentables, inclosos internacionals. Però és que si xuguen al no és el seu puesto, és normal que vagi a ser que Càceres li van treure la targeta groga i també no anava tant al xoc com és ell. Ara la rivalitat també la tenen els jugadors a partir d'ara. Més coses, sí. Bona nit a tots. Perdem contra el Celta. Estava cantat que Calleja anava fora. Però ojo amb l'actitud dels jugadors, la falta de lluita i competitivitat que van demostrar fins al minut 75 que va marcar Baca. El primer gol va ser vergonyosa. Endavant. L'actitud, el treador no només és el que tira el carro, sinó els jugadors també tenen molta culpa. Ara ja tenim nou entrenador, esperem a ser en l'equip i guanyem partits, que no tinguem que lamentar la tardança en fer el canvi. Ahí està, no? Ja temps. Ara pot ser que ja temps, no? Segons WhatsApp, companys, l'últim ja d'aquesta primera part. Buenas. Una pregunta a los tertulianos, que no les gusta el entrenador. ¿A quién hubieseis traído? Vamos a ver si cambiamos la dinámica y vuelve la ilusión. Endavant Villarreal. El único que no le agrada al señor... Està en contra radical és Javier. Jo n'hi ha un entrenador que està al paro que li pega 100 voltes a este, i és Pepe Mel. Xispa? Punto. Mel i Xispa? 100 voltes li pega a este que ha vingut. O sigui, hagués portat Pepe Mel. Jo sí. Ja està, ahí ve això. Anem a fer un descanset. De seguida tornem amb moltes més coses perquè hem d'escoltar el nou entrenador del Villarreal, que esta vesprada a les 7 i mitja ha sigut la seva presentació oficial en la sala de premsa de la ciutat esportiva del Villarreal. Tornem de seguida, un descanset i de seguida estem així. No me l'anem. Ja estem així de nou tots, està el plató al complet per a seguir en el Madrigol. Anem a escoltar el nou entrenador del Villarreal, Luis García Plaza, que ha sigut esta vesprada la presentació en la sala de premsa de la ciutat esportiva del Villarreal. Estes són les primeres paraules del nou entrenador del Villarreal.
poco a poco, porque no podemos en dos días cambiarle la cara al equipo. Además, hay cosas del equipo que me gustan. Yo creo que sobre todo tenemos buenos futbolistas, que es lo más importante. Tenemos buenos jugadores de fútbol. Creo que la plantilla de la Villarreal es una plantilla muy completa, que ahora mismo no está pasando un buen momento, pero tenemos que hacer sobre todo que recuperen su mejor versión. Eso es lo que me trato. El aspecto anímico creo que es muy importante. Es muy importante que ellos se sientan otra vez con confianza, que ellos se sientan respaldados, que ellos se sientan con una motivación máxima otra vez. Creo que la situación del equipo hoy tenemos que estar todos más movimentalizados, en una situación complicada, que tenemos que dar el máximo para salir de esa situación. Que los equipos, aunque sean, y estoy convencido que tenemos un buen equipo, las dinámicas importan mucho, y lo más que me importa es cambiar la dinámica. Y creo que si conseguimos pasar en Europa League, eso nos va a reforzar para el partido del Huesca. Y no pienso más allá, porque si pienso más allá creo que me equivoco. Tengo que recuperar a estos futbolistas para estos dos partidos, que me den el máximo, y después ya encima tenemos un parón con tiempo de planificar bien las cosas. El Villarreal tiene una grandísima plantilla. Creo que ha pasado por problemas, porque todos los equipos a veces pasan por problemas y necesitan algunos retoques o algunos cambios, pero creo que hablo a nivel de forma de comportarnos en el terreno de juego, pero creo que contamos con una amplia base de jugadores para afrontar unos retos importantes. O sea, creo que lo más importante es que los jugadores suban su rendimiento, y eso creo que lo tienen que hacer con que sientan mi confianza. Os repetís varias veces que el Villarreal té una bona plantilla, no? Jugador per jugador són molt bons, no? I que la tasca de l'entrenador és saber fer jugar a aquests jugadors i sobretot reforçar l'estat anímic, que avui en dia està molt baixet. Imagina't que tenen 14 punts. 15 jornades. En la presentació ens donen ànimos a tots. Pareix que encara podem aspirar, no vaig a dir a la Champions, però podem aspirar a competició europea, perquè tenim una grandíssima plantilla. Tenim terreny perdut, no s'enriga, senyor Fernández. Sí, és que tenim una risa el que dius, que vols que te diga. Però que tots els entrenadors estem bé, així, en equip, està abocat en aquest moment, en una situació molt crítica, i dona a entendre que se veu capaç perquè el planter de l'equip és d'alta qualitat. Jo crec que això m'ho té que donar ànimos a tots. Però què t'he que dir? Què t'he que dir? Què t'he que dir? Tu t'imagines que... A més que... Això és un mort que m'han carregat a mi? A veure... Per favor. Mort no, perquè tu abans has dit que entrenar a Villarreal avui en dia, què és? Mort o què és? Però que és un discurs diplomàtic. A veure, Javier, tu t'imagines a este home en la primera roda de premsa i dir, bueno, Villarreal és un gran equip, però és evident que està en la situació en què està perquè necessita reforçar-se en diverses línies i, per tant, ara... Sí, no, dic que no. A veure, ja ho sé que no t'he dit això, dic, tu imagines que això com té que dir? Pues ha dit el que té que dir. Tenemos una gran plantilla, la cosa funciona muy bien y lo único que hay que hacer es cambiar la dinámica. De totes formes, Alejandro, li han preguntat exactament per això, si fa falta reforçar alguna línia. No ha dit que sí, però tampoc ha dit que no. Però no ha dit que no, no ha dit exactament, no, que volen centrar-se en el partit de Huesca. Un discurs diplomàtic. Un discurs diplomàtic. Diplomàtic. Jo no descarte... El 99,9% dels entrenadors que agarren un equip en aquesta situació diuen tots el mateix. Però no hauria pogut dir... Ara anem a centrar-nos que l'objectiu bas principal és la permanència. No. Ho haguera centrat, vostè. No. Ah, ho haguera pogut dir. Que no. Ah, vale. Que no. A veure, que és un discurs diplomàtic. Si només que has de fer una miqueta de hemeroteca de tots els entrenadors que han destituït i tots, més o menys, en altres paraletos, diuen el mateix. Home, si haguera vingut la jornada 30, no. Que és el que hem de fer, que és el que hem de dir. Però si haguera vingut la jornada 30, no haguera dit el mateix. El mateix haguera dit. És el que han de dir, però s'ha de dir. S'ha de dir. El discurs a mi, sincerament, m'ha agradat, perquè ha anat en les idees clares i en les idees concretes. Diu que l'únic partit que li preocupa ara per ara és el del dijous. Això ho ha repetit diverses voltes en la sala de premsa. També ha repetit que el Villarreal té un bon planter. L'únic que hi ha que fer és que aquest planter funcioni. És a dir, aquest discurs està clar que és diplomàtic, però és un discurs que s'ha de dir i és el que ha fet el nou entrenador. Anímicament no és el mateix. Classificat per Europa, siga de primer o siga de segon, i dir encara estem vius en Europa, pels jugadors no és el mateix que quedar-se fora d'Europa. No, clar. Perquè entonces quan es comencen ja, continuen més encara els dubtes de si tenim capacitat, ja estem fora d'Europa, la següent serà... Clar, si tu per Europa aconseguixes classificar-te,
d'alguna manera dius, pues al final no som mal equip, som un bon equip, estamos en 16avos de la Europa League, hemos eliminado a dos equipos europeus, i això d'alguna manera te dona una miqueta més d'impuls perquè la roda seguisca. Això, i ben treballat això, un resultat bo en Òscar, pues perfecte. Ara, quedar-te fora d'Europa, anar i després anar a Huesca i empatar, no és el mateix, en Europa, classificate, i empatar en... se veu d'una altra manera que perdem. Sí, sí, en Huesca jo crec que el que té que fer este senyor és anar i guanyar, però el futbol és futbol. També és cert que té pocs dies per a preparar aquests dos partits. És a dir, ell vol fer, ho ha dit també en la roda de premsa, ell vol fer canvis en l'equip, en el sistema de joc. Però quan arriba Nadal. Claro, ho ha deixat d'entendre així, no? Quan passi el partit d'Òscar podrem fer aquests canvis al 100%. Ara podem tocar alguna coseta de per ací, de per allà, però no pot implantar de avui per demà la seva idea de futbol a tots els jugadors. Pot dir quina és, però els mecanismes s'han d'aprendre jugant. Per què no? Per què no? Entrenament de matí i de vesprat. De matí i de vesprat. I preparar, jo vaig a jugar en un 4-2-3-1 i vaig a jugar en aquest sistema i vull fer això. I et pots preparar d'un dia per un altre. En 3 dies pots preparar-lo. I més parlant d'equip professional, que poden entrenar tots els dies. I no 2 horetes, no. A machacar ahí si vols fer alguna cosa i fer 4 o 5 hores al dia d'entrenament, que no passa res perquè entrenes. La feina és que demà dimecres, o sigui, el dimecres ja no pot entrenar fort perquè té prèvia al partit, no pot carregar les càmeres. I avui haurà entrenat i demà. No arriba una hora, eh? O avui i demà el que li queda. No arriba una hora. A poder preparar el partit d'Europa. A veure. No, primer de tomar de contacte, no arriba una hora d'entrenament. I demà, com és víspera del partit, no anem a carregar. Però, a veure... I és que el divendres, com és víspera del partit, no anem a carregar. I esperarem a Nadal... Abans del partit entraries 8 o 9 hores. Què passa? Tu no... La gent en una fàbrica no treballa 8 o 9 hores. A veure, 8 o 9 hores no dic, però 2 hores per matí i 2 hores per l'esprà, ho podem fer 3 hores. El que ja tenen recuperació, tio. Si el dia següent, 4 hores més. 8 hores? No, bé, no. A veure, demà? 4 hores. Demà 4 hores. Ahí está. No, el que passa que sí que, a veure, moviments tàctics i això... A veure, no defensar el que diuen, sinó treballar els conceptes tàctics del que jo vull. Plantejar l'equip, vaig a jugar en aquest sistema i jo vull que tu facis això i que tu facis l'altre. O sigui, això no és carregar a un jugador. Eh? És entrenar 2 hores d'entrenament normal i després fer un entrenament tàctic. No, avui una horeta i demà 2 horetes i bona que ja estem cansats. No, si Javi ja ha agarrat mania ja des d'un principi a l'entrenador. Sí, no, Javi... No li ha res a fer ahir, eh? Javi, és que... Javi no li ha res a fer ahir. Javi no li ha res a fer ahir. No, no, la Beckenbauer. Ja t'ho ha dit, aquí... Si té veu sonava pel Castelló. Però que me dóna igual. No ho sé, està bé. Me dóna igual. A veure, esteu d'acord amb el que està dient Javi? Aixina per acabar i tancar el tema? No. No? Ya está. No, res, tú como Julio Velázquez, baño y masaje. Pero... No, a ver, entre entrenar 8 horas. Tienen que trencar, a ver. O sea, que tú agarres a un equipo y el posiciones en el camp y le fas treballar per matí el concepte físic y tècnic y después el agarres, y ahora que tienen una residencia ahí de 2 pares de collons, ahí, a dinar, si estoy per l'esprat, per l'esprat... 2 hores de videovisió, Fernández. I de camp, però no de fer treball físic. Estem parlant sense saber lo que ha programat este home en la setmana. Lo que diu Javi, no, segur, ja t'ho dic jo. No, lo que diu Javi, segur que no. Jo no dic que 4 o 5 hores de físic, això no, però que tu treballes un entrenament normal d'un dia, 2 hores per el matí, i després te quedes allí que tenen una residència però a tot i plen i per l'esprà sessió de vídeo i després tàcticament d'exposició en el camp. Això es trencarà un jugador? No, de fet els jugadors se quedaran a l'hotel. Per favor, això es trencarà un jugador? Això es trencarà un jugador? Trencarà un jugador és quan està 8 hores treballant i va entrenar com quan estava a que li agrada el nodo a Santi Vila i després entrenaven 2 hores. Lo que vull dir jo... Això és trencar un jugador. Una cosa és que estigui, o sea, al dia 4 hores en un terreny de joc, els jugadors és impossible. Això és una bestialitat, se trencaria muscularment. Una altra cosa és fer
el que fan molts equips i que ja fa molts anys ho va començar a implantar-se aquí en el Milan, que era els jugadors pues, entrenar, per exemple, per el matí 2 hores, després quedar-se a dinar tots units, controlar l'alimentació tots els dies, una siesta, el sessió de vídeo per la vesprada, un xicot té un bon entrenament mental i a casa, això sí, però 4 hores al dia entrenant. Qui ha dit? Jo he dit 4 hores de fitness. No, potentes, jo. Jo he dit 4 hores de fitness. No, has dit 8. No, però 8 en el sentit que tu tindries 4 hores i 8, però... No te reproduïm les teues paraules, Javi. Jo t'he dit 8 hores al dia i tu has dit, per què no? Per què 8 o 9 hores? Perquè tu me fas una pregunta que... Perquè no, perquè després vindran els russos així i veuràs tu qui correrà. A veure, que jo t'ho he contestat a la teva pregunta en plan irònic. Ah, molt bé. Vale. Se creuen el joc. Lo que sí que jo estic convençut de que un entrenament, com ha dit ell, i el que jo he dit, de per el matí un entrenament normal, i després tu ahí, i després per l'esprà, vídeo... Sí. I ahí tens la càmera, dile-ho a Luis García. No tinc que dir-li res. Que li ho diga al club, que l'ha pitjat. Això és quan diu ell, se fan en pretemporada. Estàs enfadat en ell. Per què en pretemporada? Fan per norma. Raúl. Però per què en pretemporada? Tu entres a un equip nou, tens d'entrenar i tens que posar-li les teues idees. Però les idees és... Vinga, Raúl. 2 horetes i ala. Està clar que té que canviar alguna cosa respecte a lo de Calleja, no arriba i com no t'intent, no. A veure, jo estic convençut, no sé com funciona perquè no és una cosa que m'hagi ficat mai, però estic convençut que no que tinguin deures per casa, perquè també n'hi hauria que es faria i n'hi hauria que no, però jo sí tinc clar que sessió de vídeo o 2 hores o 3 de xarxa en vídeos o en imatges, d'explicar a cada un la posició, el que vols... No, que es trenqui. Això ho ha de fer sí o sí. Jo no ho entenc, però això ho ha de fer. Perquè ho ha de fer, perquè, a veure, ha de canviar i dirà, el lateral dret tindrà que fer esta labor, tal, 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 tal. I ahí ficarà, jo suposo que els jugadors en el seu puesto, no ficarà Trigueros en una banda, que no és el seu puesto, ni a Fornals. Ni a Fornals. I només en això, i en algun coset d'estàctics, que els jugadors entenguin una miqueta, potser en el primer partit o en el segon no hi ha 100%, però alguna cosa es notarà ja. I, òbviament, si ha d'entrenar mitja hora o 40 minuts més, algun dia ho entrenarà, però, home, doblar l'entrenament no, perquè això ara mateix, en tota la càrrega de partits que duien, és inviable. Però sí que si han d'estar 2 hores de saló i estudiant, entre cometes, doncs ho hauran de fer perquè és el que han de fer per no suspendre, que és el que estem passant ara, anar amb una segona. I és el que han de fer per a... I és que ho faran segur, estic convençut que ho estan fent, perquè ho ha dit. Manolo, que m'està en roda de premsa, ho ha dit, que sessió de vídeo van a fer ja. Perquè hi ha que fer-la, no? Hi ha que saber quines són les noves directius d'aquest entrenador. Anem en el racó, Santi, de l'estadística, sí? Estàs preparat? Sí? Estic preparat. Doncs, companys, anem en el racó de l'estadística per a parlar dels pròxims 2 partits del Villarreal, Esparta de Moscú i l'Osca. Anem en el racó. La primera final, aquest dijous, a les 7:05 de la vesprada, ens visita l'Spartak de Moscú, els russos, per a disputar l'últim partit d'aquesta fase de grups de la UEFA Europa League. Santi, què mos contes? Una estrena de Luis García molt semblant, encara que aquesta se juga molt més que la que se va jugar en el seu dia, com recordareu, que Javi Calleja va debutar contra el Maccabi de Tel Aviv en la fase de grupos, després en Lliga va debutar contra l'Eibar, que me pareix que li va guanyar 3-0, però el debut oficial va ser en la fase de grupos, i ara la revalida és més forta, perquè no n'hi ha que guanyar sí o sí, per almenys empatar, perquè apleguem tots, com ha dit el senyor Fernández la setmana passada, va recalcar una altra vegada, que els 4 equips d'este grup G, Ràpid de Viena, el Rangers, l'Esparta i el Villarreal, tots tenen opcions de passar a setzens de final. El Villarreal és el que millor ho té, possiblement, com el Ràpid, perquè inclús un empat mos donaria el passe. Però, ojo a la derrota. Una derrota faria passar a l'Esparta de Moscú i al Villarreal no. En este grup, ara que no està Calleja, i està Calleja, ho diem, era un grup a priori assequible, un grup que per H o per B el Villarreal només ha aconseguit guanyar un partit, encara que no coneix la derrota, i n'hi ha que pensar que és infinitament, entre cometes, no vaig dir infinitament, però molt superior a l'Esparta de Moscú. Vam empatar a 3 allí, no? Vam empatar gràcies al penal de Cazorla. Era un partit que teníem ben encarrilat al principi. Penal a Funes Mori que va ser Cazorla. Jo crec que n'hi ha que passar sí o sí, perquè és una competició en la que hi ha un oient, un televident, millor dit,
que encara hi ha possibilitats de guanyar algun títol, però tot passa per passar a la següent fase. I sobre el Huesca, t'ho dic ja reconeguit? No, ara pots parlar. Companys, si estàs confiat, Manolo, en que podrem guanyar aquest títol de l'Europa League? Home, títol... Ah, el final de la frase de Santi és això, no? Que, no, però que va guanyar un títol... El títol no, d'aquesta temporada de l'Europa League. No, va guanyar un títol, hi ha que passar. Tu resumís que en una frase famosa, partido a partido. Ahí está. Ai, per tant, este partit, com el veus? Sí. Home, este partit, pues, lo bo és que te valen dos resultats, no? Lo que passa que l'Esparta de Moscú és un equip que jo abans del sorteig, a part del Villarreal, que era el que més favorit veia per plantilla, el segon que millor plantilla li veia era l'Esparta de Moscú. El que passa és que l'Esparta de Moscú és un equip molt anàrquic. És un equip molt anàrquic, molt irregular, i ara ve de guanyar dos o tres partits i... cuidao. O sigui, cuidao en el sentit que si te marquen primer o algo, te fiques nerviós... Sí, sí, sí. Cuidao. Home, jo penso que el Villarreal té que passar sí o sí. I té que fer valer el factor canxa i és millor que l'Esparta de Moscú. Millor és, però hi ha que demostrar-lo i també pues, de cara a Luis García, pues, home, si començaré quedant-se fora de l'Europa League, pues, seria no, començament. Fatal, fatal. Com el començament que va tindre... Tampoc hi ha que tirar-hi disculpes a Luis García. No, jo me recordo un poc també al començament de Fran Escrivà, no? Quan va començar la prèvia contra el Mónaco. Quan li van donar el bou de la Champions, no? Contra el Mónaco. Sí, home, és una situació... Bueno, mateixos dies, va tindre, no? Mateixos dies. És un matchball, lo que, bueno, el... Este que té menys temps, este. No, menys va tindre Escrivà, no? Menys temps que Escrivà, no. No, Escrivà, perquè la Champions va ser dimecres. De temps, este. O pata-pata, no sé. Ale. Que està ahí. No sé, perquè la Champions juguen dimarts o dimecres i ell juga dijous. Sí, va tindre pocs dies també, és una situació un poc... Però bueno, sí, molt similar, sí. Alejandro, és l'Spartak de Moscú un rival infinitament inferior al Villarreal, com ha dit Santi? No, però tu l'has rectificat, inferior. Ja m'ha donat compte jo que ha rectificat perquè fidelment... Ah, doncs jo m'havia quedat només en això. Com nosaltres el vam guanyar allí gràcies, és un equip que, com molt bé ha dit Manolo, en principi era el que estava destinat a ser el segon de grup, i de moment va l'últim, però que donés les circumstàncies i el mal que ho ha fet el Villarreal i el bé que ho han fet els altres, se dona la curiosa casualitat que va classificar un de cada partit. O sigui, passa el que passa, se dona el resultat que se dona, se classificarà un el Villarreal o l'Spartak de Moscú i el Celtic o l'Àustria de Viena. Correcte, Rangers. Això, el Rangers o l'Àustria de Viena. Un dels dos, o sigui, se classifica o els russos o els espanyols o els escocesos i els austríacos, però ja, donat el resultat que puc haver, serà primer o segon el que siga. Però l'avantatge que tenim és que amb nosaltres l'empat mos és prou, ells necessiten guanyar, però també això porta el perill que és un equip que vindrà a tomba oberta, perquè a ells no els té igual perdre 3-0 que perdre 1-0. Llavors vindran a fer gol pronte, a ficar-nos nerviosos, som conscients que aquest és un equip anímicament molt feble, llavors diuen, si aconseguim marcar primer, estos possiblement veuran fantasmes i a lo millor podem aguantar el resultat. Jo espero que no estiguem aguantant l'empat i que estiguem a guanyar, perquè si aguantem l'empat en qualsevol moment, com, clar, ara han canviat d'entrenador ja no ho sé, però com a nosaltres sempre ens marquen, n'hi ha que tindre cuidado, sobretot els últims 10 minuts de partit, que el Villarreal té una feblesa assombrosa. Però, salvo això, la lògica te diu que encara que no tinguérem entrenador, tu fiques els jugadors que juguen habitualment en el Villarreal, és com el que dius, jueu a lo que vulgueu, normalment tenim que guanyar. Bueno, ja veurem. Jo, per mi, crec que passarem. Jo crec que passarem. Però, enguany, tremole cada vegada que... que n'hi ha que jugar una final, perquè el del Celta era una final i la van perdre. La van perdre, sí, sí. Me he donat por preguntar-te, Javi, perquè avui rebos és pessimisme per tot tu, però què opines de l'Spartak? Pues que és un partit amb molta trampa. Però amb molta, amb molta, amb molta. Es valen dos resultats, eh? I la trampa la tenim nosaltres, ¿vale? Que és el que ha dit Alejandro. Ells ho tenen pràcticament... que només que li servís a guanyar, vale? En la qual cosa, i seran en un objectiu i sense una pressió de dir l'empat mos va, la victòria també, cuidado que no mos marquen, això és el que mos traslada a nosaltres, vale? I això és la trampa. Això és la trampa perquè aquest equip estem veient que quan se té que jugar alguna cosa important,
les cames les tremolem. I jo crec que el dijous ens passarà el mateix. Ojalà, ojalà que l'equip s'arme bé en defensa i que puguem marcar primer, perquè si no... Serà clau, serà clau que... Si no, me pareix, no encaixar, a, mi, no si no, me pareix a mi que el debut d'aquest entrenador no va ser bo. Sí. Néstor, estàs d'acord amb el que jo dic, Javi? Crec que, sí, jo crec que el Villarreal... Luis García afrontarà el partit primer que res en el xip un poc canviat, responsabilitzat, sabent que se juguen molt, però en un halo d'optimisme que crec que continuant en l'anterior entrenador per la dinàmica que se portava i la situació viciada no se tindria. Crec que a més Luis García va a afrontar el partit amb precaucions tàctiques. Crec que no va decidir anar a lo loco perquè el Villarreal no necessita anar a l'atac com els indios. Entonces jo crec que va decidir en precaucions defensives, va a reforçar l'equip més defensivament. A mi pot jugar, per exemple, no sé, o almenys no, però Javi Fuego al mig del camp reforçant-lo, a lo millor fa uns pràcticament dobles laterals, són imaginacions meves, Costa i Pedraza per davant, lateral amb el Mario i Samu, tot un poc més reforçat i jugar en més precaucions, un poquet inclús més de la contra, aunque se jugui en casa, crec jo, això és tot una lucubració meva, que potser ni fa ni de llarga això, perquè clar, lo divino no soc, però jo crec que aniran un poc els tirs per ahí de que afrontarà el partit en molta... precaució i amarrar molt bé les coses. Jo crec que jo tinc confiança en aquest partit. I Raül, com ho veus? Jo sincerament tinc molta confiança en el partit per una senzilla raó. Espere, tinc confiança fins que veure l'alineació. Si ve l'alineació ja veiem que estan ben coses rares, doncs ens llevarà. Perquè realment tenim molts jugadors de molts milions. I en aquests moments és quan aquests jugadors, quan Cazorla té que fer el gol que va fer en Almeria, quan Gerard Moreno té que donar el do de pit, Pablo Fornals, en companyia. Entonces jo tinc molta confiança de que realment en este partit, si realment són xous que valen el que valen i tenen la qualitat que tenen, que ho han demostrat, tenen que donar el do de pit, perquè realment en tots els demés rivals, quan arriben a aquesta situació, així no ho han fet. Si en este partit, en ta casa, saben que teu estàs jugant, arriba este equip i te guanya, pues sincerament no tenim que ficamos a plorar, ni a que dir que bueno, pues estan guanyades, que hemos ruin. Però si en el altre entrenador, que tenies l'excusa de dir, pues bueno, és el sistema, lo que siga, però ara en este entrenador, si l'entrenador només en el començar te fica cada un el seu puesto, ahí és quan, lo que diu Alejandro, jugueu a lo que realment sabeu perquè valeu claro, 40 milions. Claro. Tu has fitxat a Vaca, ja tenies l'any passat, però l'has fitxat. Has fitxat a Gerard Moreno, has fitxat a Cambi, has fitxat a Cazorla, tens a Fornals, l'has fitxat. Sí, sí. És un jugador que no tenies, és un jugador que no tenies. I damunt és que és de lo millor. Però no has pagat un traspàs ni res com a altres. Tu ara, tens jugadors que si tu en casa, en aquesta pressió, i aquests jugadors que ja són veteranos, no aguanten la pressió, és que no tens l'equip que mos han venut. Perquè tots els equips, els demés, quan tenen que donar el callo les estrelles, normalment les solen donar. I això és la primera final d'aquest any. El dia de l'Oscar passarà el que passarà. Però a mi em donarà confiança només si l'alineació és la correcta. Per mi Pedraza és un jugador que hem fitxat, té que jugar. Cazorla l'hem fitxat i està rendint, té que jugar. Jo ho sé molt per Pablo Fornals, perquè em pareix que o Pablo Fornals o Cazorla, que és algo que sempre estem, per almenys jo personalment estic dient, a mi no me quadren els dos en el mateix equip si volem un equip que tinga bandes i davantera. Per mi Gerard Moreno i Vaca tenen que jugar. Sí, però si juguen un punta només... No deu de jugar en un punta. Perquè si ja es comencem en un punteta, doncs jo crec que s'equivoca, perquè esta plantilla té jugadors de qualitat per jugar en dos davanters i en dos laterals com Samu i Pedraza. És que no jugar Samu... 4-4-2, és el que planteges tu. Té que jugar en un 4-4-2 de llibre i si no, doncs entonces Cazorla i Fornals no quadren en aquest plantejament. Entonces no cuadra Samu, sí. No cuadra, ya verás, lo sabéis que no ha cuadrado. Vale, vale. No, si tú te, o sea, Pedraza de lateral no servís. Y Pedraza de la banqueta no potesta. Ya veré, va a ver qué fará. Ya veré, pero que faça lo que diga, pero por lo menos que chúen en el seu puesto.
A veure, el Javi rapidíssim. Sí, sí. Oh, vale. I a menys, clar, Vaig jugar en el 4-2-3-1 que ell tenia habitual, com ha dit, en el Llevant. No, també aposta millor en un 4-4-2. I en el Getafe, jugarà en el seu sistema un 4-2-3-1? O què farà? Doncs pues veurem. Ho veurem. No deia l'antic condicionament. Perquè ahir veurem, entonces, en aquest moment, si és realment la senya d'identitat de l'entrenador, el que vol que s'adapta. Perquè el que ell diu, molt fàcil, jo, si tu en un 4-2-3-1, vale? Jo fique Càceres i Cazorla a distribuir xoc, Fornals en el mig, d'enganxe en el delanter i dos jugadors ràpids per banda que recuperen i també pot jugar Toco de Canvi per la banda o pot jugar Salsone en ixe 3 Baca no, però en ixe 3 de 3 per les bandes pots tindre Salsone, pots tindre Layún, pots tindre a su qual, mira si tens variant ahí en fornar d'enganxe, que és on rendir el que tindràs clar és que juguen doble pivot, un constructor i un altre porra contra l'Espartac. Raül, 3-0. Guanyem i passem. No, 3-1. I mos fiquem 0-1. Mos fiquem 0-1 i remuntem. Ala, no, jo dic que tinc confiança. Tu saps avui com va dir l'altre. Bueno, n'hi ha que dir que la porra contra Almeria no la va sentar ningú. No, el que més se va aproximar va ser Santorini. I contra el Celta, tampoc. No faré això que dic en el cor i el cap, en el cor 8-0 i en el cap 0-0, 3-0. 3-0. 3-0, ahí está. Javi. Jo, si guanyem 1-0, mos podem donar per satisfets. Alejandro. Què narices, 4-1. Ahí está. Ahí. Golejar, ahí. Santi. 4-0. Mare de Déu. Manolo. 2-1. No és de l'Almeria, eh? No és de l'Almeria, eh? 3-2, 3-2. Partida ahí competit. De totes maneres, lo de l'Almeria va ser molt exagerat, eh? Santi, rapidíssim en Òscar. Vinga, rapidíssim en Òscar. Pues l'Òscar ho podem deixar al final perquè també és curtet. Sí. No tenim ningú precedent en primera divisió. Per què? Perquè l'Òscar és la primera temporada que és en primera. Però tenim un precedent. Fora de primera, sí. Fora primera n'hi ha un precedent, que va ser l'any que vam pujar nosaltres, en Marcelino, de segona primera temporada, 2012-2013, que a un xicotet d'estatura, però gran jugador també, que li diuen que és el que ens va donar l'ascens. Jonathan Pereira va marcar en el Coraz el 0-1. Sí. Jonathan Pereira. És l'únic precedent que tenim i se faran el partit. Vamos, ara com vau dir ja, que estem en posició molt crítica, perquè estem vora el descens. És un camp molt complicat per a l'Òscar. Sí que és un candidat, ahir sí que pot dir que és un candidat en majúscules a baixar de categoria. És dir, que és el cuer de la taula classificatòria en números lamentables i per cert jo crec que sí o sí n'hi ha que guanyarà. Manolo, porra contra l'Òscar. Un jugador no és jugador del Villarreal allí. Un que ja el teníem, que Melero, que l'han fitxat ja, i l'altre és Moy Gómez. I Semedo. I Semedo. Semedo ara no juga, això malauradament no juga, però bueno, està ahí. I Semedo, Melero i Moy Gómez. Manolo, porra contra l'Òscar. 1-2. 1-2. Al revés que antes. Vale, Déu. Que locura. Santi. 1-3. Te la lleva, Alejandro. 0-2. Ay, el de Juanvi. Ale, Juanvi, claro que sí. Javi. 0-1, va. 0-1. Pensé en salutacions a Juanvi, Se recupere. Sí. 1-3. No la di ningú trec. I és difícil. Sí, la di Santi, però no pots repetir. Pues... Pots repetir. 2-3. Pots repetir. 1-4. 2-4. Claro que sí. 2-4. Ahí. Hem vingut a jugar, per què no? Ei, Raúl. Jo en este partit no les tinc totes. Ai. Jo... El Madrid li va costar. El camp és molt complicat. El Madrid li va costar, eh? Uau. El camp és molt complicat. A veure, este partit, el que passa és que venim conforme venim, però n'hi ha que situar-lo. Si les coses estan conforme estan, realment el Villarreal és l'equip que... A veure, Luis... 0-3, dic jo, perdó. El senyor García mos ha volgut vendre. Era l'entrenador. Ja. Així tenen un problema, eh? Sí, ara hi ha un problema, ara, sí. A veure, és el Huesca, que és un equipo fluixet, candidato directe a baixar. I el Villarreal, que se suposa que és un transatlàntic europeu, si les coses se normalitzen, no té que haver ningú problema per guanyar-lo. Madrid va guanyar 1-0. No, ho va guanyar per més d'un gol. La realitat és que el Villarreal va al Barcelona, guanya 1-3 i el Barcelona és campió de Lliga i el Villarreal baixa. Que l'Hércules va, guanya 0-2 en Barcelona i després l'Hércules va ser gol. Al final, aquestes coses passen. Però el context real del partit és
un equipo ramploner de Fluixet, candidato a baixar, pero que algún partido guanyará, de Fedena guanyará algún, y un transatlántico europeo, es decir, un equipo de la part alta, descarada de la clasificación, no tenían que tener ningún problema para guanyar. ¿Qué pasa? Que nosotros anímicamente estén mal y que en guany la Liga está de una manera que con segundo equipo te fican problemas. Y eso camufla lo que tendría que ser. Eso y que el Villarreal pero de transatlántico en guany no se li ha vist. Ja, per a passar a WhatsApps, dos datos, i és que l'Osca des de la primera jornada de Lliga no aconseguís la victòria i que no ha aconseguit mai la victòria d'aquesta temporada en l'Alcoraz. I vosaltres, pues, ja sí, tampoc. Vosaltres no guanya. Però ens fora de casa, tens una història. M'hi apuntava que l'Osca Real Madrid tot ho vaig voler, efectivament. Però és que si el Rayo Vallecano quan van jugar contra el Barcelona haguera jugat contra nosaltres igual, mos haguera passat per damunt. Sí, és dir, que l'equip Fluixeda no se motiva més quan vau gran. Vinga, jo estic segur que el Huesca contra Villarreal no serà el Huesca d'ahir contra Madrid. Anem a les últims WhatsApps del programa, companys, fiquem els últims WhatsApps del programa a veure què ens vol dir la gent. Vinga. Sí, senyor Vila, no canvien les paraules, el nou entrenador diu que té grans jugadors i pensa aprofitar-los i motivar-los. Ahí està, bueno, ja que fer-ho, ja que fer-ho, vinga. Un altre WhatsApp, sí, vinga, companys. No entenc, això. Té raó, Javier, el treball tàctic no té per què cansar. Això ho feia molt bé Marcelino i després es nota en els partits si està treballat i té mecanismes. Està, Javier. Tàctic, sí, però no moltes vegades anem molt de fet, però volia dir... Que tantes són en el camp. No puede ser que por ahí. No puede ser que entrenen tanto, llevarán mucha carga de partidos y si les apretas harán como con Marcelino y el Madrid. Que eso, se cansarán, ¿eh? No puedo entender cómo aficionados al fútbol quieren dar clases a un entrenador de lo que debe de hacer para preparar un partido. ¿No creéis que un profesional sabe lo que tiene que hacer? Evidentemente lo sabe. Evidentemente, pero hay quien no lo hará. ¿Eh? Si no le hubiera opinión en el fútbol ni interés por el fútbol, el entrenador se quedaría como un jugador que no conocía. Ningún cuestiona la profesionalidad de Calleja, ¿no? No. Mira on està l'equip. Ho hem dit, que Calleja té... I mecanismes no té ningú treballat. No, mecanismes no té cap. Mister Javier, tendràs que ir com a segon entrenador del Villarreal mañana a echar el currículum. Vinga, Javi. Sí, sí. Com a segon. De porta 1, eh? Aniràs? Porta Rostoll. No. O sigui, tu no sou la primera opció per entrenar. No. Jo no sou la primera opció ni de rebot. El porta... No, jo pensava que està bien que el porta Luis García, el segon ja, eh? Sí, no, i el porta, clar. Vinga, més coses. Yo creo que esto llega muy tarde, pero bueno, a ganar este jueves y contra el Huesca. También os digo que si no pasamos es por culpa de Calleja. Pero que no te temes, claro, este entrenador. Además, ya está Calleja tranquilo. Ahora Calleja ya no está. Si no pasemos, es por culpa del jugador. Punto. Además, deja a Calleja tranquilo en casa, que ya te probo en lo que te. Anem més coses. En aquest grup de la risa d'Europa League estem en l'última jornada sense classificar-nos. Lamentable. A veure si canvia tot. Sí, això també ho he dit, no? Era un grup a priori molt assequible i estem encara patint. Raül, quant de temps li dones a aquest entrenador? A mi no m'agrada molt. Enhorabona pel programa. Moltes gràcies, Raül. Pues la veritat que no puc ser profeta, però ojalà acabi hasta final de temporada. Clar. Seria bona senyal. Però ho tens clar o no? A mi no és el que més m'agrada, però entenc que l'hagin fitxat. Perquè és que a mi m'agraden, per exemple, o és que el club volguera, probablement estan treballant ara i no poden vindre. Però és un xor que, com he dit, coneix la caixa, és de perfil baix, i a veure què passa. Néstor. Jo vull fer una menció, antes que se m'oblide, que junt a la destitució de Calleja, també s'ha produït, evidentment, la del seu segon entrenador, Quique Álvarez, que ningú el nomena. Jo crec que també ha treballat molt, millor o pitjor, i que és un jugador, conforme tots sabem, carismàtic de la història del Villarreal, capità de la primera era en primera divisió dels primers 7 anys, i dels primers 7 anys consecutius, el capità en les semifinals de la Champions, ell en el subcampionat de Lliga, i això crec que també és important nomenar-ho. Sí. Ja, però això avui en dia els entrenadors porten el seu equip. Però que també n'ha de fer menys el seu entrenador. El futbol no sol entrar en un cos tècnic, està també l'intrenador. Està el preparat, està el coas... Se n'han anat 3 professionals més en ells, 4. No, i més. No, destituïs 4. Sí, sí, serà també Luis Miloro, que era una persona de confiança també. A més s'ha vist en les fotos, en les imatges. Bueno, optimisme de tots, me sorprèn este optimisme, però sí, optimisme de tots.
Roger, a lo mejor es lo que hacía falta, ¿no? Este cambio, este sí, cambio no, no, de un chico de cambio, ¿no? En el equipo. Es lo que, sí, es lo que hacía falta, per correcte, per tornar la il·lusió de tot un poble. L'únic, Raúl, que Nosca no ho té massa clar, però el reste de tertulians, sí. Optimisme de cara al partit d'Europa League i optimisme de cara a l'últim partit de l'any de la Lliga. Jo només vull dir una cosa, que ningú ha nomenat perquè va guanyar a l'Almeria 8-0 i que este dijous coneixerem el rival abans del partit de l'Europa League, el rival de, en octaus de final. Ahí la boleta. En octaus de Copa del Rei. I que toco canvi. Sí, toco canvi. Perquè el Villarreal té molta història. El Villarreal té molta història. Toco canvi, va fer 4 gols l'altre dia, cosa que no és normal en el futbol, però hi havia un precedent d'un jugador del Villarreal que no va fer 4 gols. I va ser el pare de l'actual delegat del Villarreal. Xisco Nadal, això és d'un nodo. Li dient Sebastià Nadal el búfalo. Vostès recorda? De Sebastià Nadal. Doncs Sebastià Nadal en un partit contra l'Olimpí de Xàtiva en la temporada 88-89, 86-88, li va córrer marcar-li 4 gols a l'Olimpí de Xàtiva. És a dir que és el segon jugador en marcar 4 gols en un partit del Villarreal. Ahí está. Estava Luixer entre el Villarreal i Floro del Olimpí de Xàtiva. Bueno, pues después de este nodo que hem fet, que ens agrada també repassar un poc de nodo, vos acomiade esta nit, moltíssimes gràcies a tots i bona nit. Esperem el dilluns tornar en el passe a la següent ronda, no, Alejandro? Estaria molt guai. I en l'últim partit en Osca havent guanyat. Moltes gràcies a tots i bona nit. Tindem el Villarreal. Vos recordem, propers partits, aquest dijous a les 7:05 de la nit en l'estadi de la Ceràmica rebem l'últim partit de la UEFA Europa League de la fase de grups, no l'últim partit, esperem. Ens visita els russos en l'Spartak de Moscú i després viatgem per enfrontar-nos a l'Osca en l'Alcoraz, en el que serà l'últim partit d'aquest 2018. Nosaltres... 700 de Villarreal primera. Els 700, partit 700 de Villarreal primera i l'últim partit d'aquest any 2018 serà en l'Alcoraz contra l'Osca. Nosaltres tornarem el proper dilluns en tota l'actualitat croqueta. Moltes gràcies i donem una salutació a Calleja, li desitgem tot el millor, que la seva carrera acaba de començar i esperem que en tinguem molts èxits, i li donem la benvinguda a Luis García Plaza, que ens dona molts èxits a nosaltres. Gràcies i bona nit.